He trigat molt a arribar a entendre les paraules del rei sobre la victòria. El temps ha demostrat que tenia raó. Ja que de grec lliure a grec lliure va córrer la notícia que el valent Leònides i els seus 300, tan lluny de casa, van donar la vida no només per Esparta, sinó per tot Grècia i la promesa que aquest país representa. I ara, aquí, en aquest tros de terra escarpat anomenat Platea, les hordes de Xerxes s'enfronten amb l'extermini! Aquí davant s'amunteguen els bàrbars. El terror els paralitza el cos i el cor amb els seus dits gèlids, perquè recorden molt bé els horrors incomparables que els van infligir les espases i les llances de 300 homes. I ara tenen al davant, a les planures, 10.000 espartans que comanden 30.000 grecs lliures. Ahú! L'enemic ens supera en nombre per 3-1. Una bona proporció per qualsevol grec. Avui salvarem el món sencer del misticisme i la tirania. I s'inaugura un futur més brillant del que ens puguem arribar a imaginar. Donem les gràcies a Leònides i als valents 300! A la victòria!